Tamacú i la final d'improvisació un any més i és un espectacle magnífic, sobretot d'improvisació. I per això comentava abans al principi que no sabem el que anem a trobar-se, però se trobem segur sempre, és alegria, ingeni, creativitat i molta diversió. I transmetre la idea de que Improv és cultura, és improvisació i és teatre, no? Per tant, jo crec que hem de sentir-se orgullosos d'Improv, de tot el que fan, i que el que més important que fan és divertir-se, ells, i ho fan divertir-se.